Escolta, Joan, quina gana que tinc. Dime, jo també tinc ara, Però es fer el dinar ara, quina mandra, no? Sí. Oh. Però, escolta, Digues, si hi ha allò que fan ara els de l'Ajuntament, què és el que fa l'Ajuntament? entaulat, En taure? a dinar al poble. A dinar al poble, però... Sí, consisteix en que si vas a dinar a restaurants de Bigues o de Riells del Fai, Sí. resulta que entres a un concurs d'uns vales de 20 i de 50 euros. A veure, m'estàs dient que si anem un dia a dinar a Ca l'Arcís, un altre dia a la Pineda i un altre dia a qualsevol restaurant de Bigues, podem entrar en un sorteig que després ens poden donar un vale per anar a menjar a qualsevol lloc o gastar a una tenda, inclús al Boni de la Torre. Exacte, això, Joan, això. Pues no sé què estem esperant. Vinga, me vaig a canviar la roba i marxem, però ja. Oi, sí? Entaula't és una campanya que hem engegat l'Ajuntament de Bigues i Riells conjuntament amb el BIR. Volem que entre tots donem suport al sector de la restauració del Riells. Des de Bigues i Riells del FAI volem adherir a aquesta campanya. Donem tot el nostre recolzament i suport a aquells sectors més afectats. Per això estarem sempre al costat d'aquells que ho necessitin. Entaula't a Bigues i Riells. Entaula't a Bigues i Riells del FAI. Entaula't!